Hola! Saps què és una kokedama? I quin és el seu origen? I per què la gent ara en parla tant? Soc el Xavi Socarrats i avui parlarem d'aquesta tècnica de cultiu japonesa amb més de 500 anys d'història. També parlarem de per què enamora, per què les kokedamas són tan especials. Kokedama. Kokedama significa bola de molsa en japonès. És una tècnica amb més de 500 anys d'història que neix com una alternativa al món del bonsai. La kokedama està feta amb una terra especial, adaptada per cada tipus de planta, i la molsa que recobreix aquesta terra i fa de got. Així que és un got natural, un got biodegradable, un got fet amb molsa. Jo vaig conèixer aquesta tècnica cap allà el 2013, quan vivia a Itàlia, prop de Torino. Vaig aprendre a cultivar una kokedama i després jo vaig anar evolucionant a la meva manera per aconseguir aquestes peces úniques i artístiques. L'origen de la kokedama té moltes opcions, per dir-ho d'alguna manera. La majoria de la gent diu que la kokedama va esdevenir una tècnica de cultiu que està a mig camí entre el bonsai i la ikebana, no? Podeu trobar per internet moltes explicacions de l'origen de la kokedama. Jo tinc una teoria, i és que sí, evidentment la kokedama, que se sàpiga, fa uns 500 anys que existeix i que prové del Japó, sí? Però si la mireu bé, abans de ser una tècnica artística, jo penso que també podria ser un acte natural, humà, de transport de plantes. És a dir, imagineu-vos la humanitat fa milers d'anys, quan no tenia plàstics, no tenia... la ceràmica encara no la treballava del tot bé, no? Jo m'imagino aquelles persones pel món que trobaven plantes que els agradaven, que les volien, no? I com aquelles persones les agafaven i les embolicaven amb el que trobaven per allà. Terra, molsa, fulles, no? I d'aquesta manera se les podien emportar cap al seu lloc d'origen, o si havien d'emigrar, no? Per exemple, per una guerra, per fam, pel que fos, podien, per exemple, agafar aquests arbres o plantes que els interessaven per poder-se'ls emportar amb ells al seu nou lloc de destí. De fet, segons alguns llibres, es parla de que els bonsais ja tenen aquest origen. Per tant, no seria tan estrany pensar que existís una fórmula més antiga, no? Més rudimentària, si volem dir-li, de transportar aquestes plantes, que fos molt semblant a el que avui en dia coneixem com a kokedama, que és una tècnica artística i decorativa. Per exemple, tenim llibres com El arte del bonsai o Kokedamas y jardines en un bol, del Joan Català Margarit. Bueno, tenim diferents llibres que parlen d'aquests temes. Clar, jo per què tinc aquesta teoria? Clar, jo recordo quan era petit i trobava plantes, no sé per què m'entrava la necessitat d'agafar-les i emportar-me-les a casa a veure si les podia fer créixer, no? Clar, jo era molt petit. Llavors què feia? Doncs com no tenia testos en aquell moment o no tenia res, improvisava. Com improvisava? Doncs agafava aquesta petita planta amb la terra que hi havia al voltant i unes fulles o a vegades inclús molsa, no? I feia una petita bola al voltant d'aquestes arrels i me les emportava a casa tot content i feliç. He de dir que moltes no van sobreviure. Però, i em preguntareu, què té d'interessant una kokedama? Doncs el que té d'interessant la kokedama és que és un cultiu que, si està ben fet, envia un missatge a la planta perquè ella faci com un bonsai natural. És a dir, si té tots els elements que necessita per viure, evidentment adaptades a cada planta,
elles, en comptes de créixer grans, el que fan és estabilitzar-se i mantenir-se amb un tamany, diguem-ne, com un bonsai, val? Que no creixen gaire. A part que el got és natural, que està fet de molsa, és biodegradable, no utilitzem plàstics, i a part que és una tècnica molt artística i molt decorativa, quan te'n canses sempre la pots plantar directament a terra i continuar amb el seu cultiu. Val? És un regal especial, és una cosa que crida l'atenció quan tu la tens a casa, no? En algun racó, pum, es veu. Així que si voleu saber més i conèixer més sobre el món de les kokedames, podeu subscriure-us i continuar aprenent amb mi sobre kokedames i molts altres